Alice Guy fou la visionària que entengué les immenses possibilitats del cinema, la primera narradora visual del cinema i la primera persona que va dirigir una pel·lícula en la història del cinema. Arribà a competir amb Hollywood com una productora i directora independent i es va avançar a les seues contemporànies i contemporanis i al seu temps. Fou la primera a usar enregistraments amb un gramòfon al mateix temps que les imatges i la productora d'una de les primeres pel·lícules a color. La primera a utilitzar efectes especials, utilitzar la doble exposició del negatiu, les tècniques de retoc, la càmera lenta i ràpida i el moviment cap endarrere. En la vida de Chris incloïa una quantitat d'estres de 300 persones, una cosa mai vista abans. Dirigir, produir, supervisar més de 1.000 pel·lícules que tocaven tots els gèneres fílmics, des de contes de fades a paràboles religioses, comèdies romàntiques o pel·lícules policíaques. Fou la primera persona que va dirigir una pel·lícula en la qual totes les protagonistes i els protagonistes eren negres, en 1912. Un ximple i els seus diners. Jugà un paper clau en la producció de les primeres pel·lícules sonores, aspecte de la seva carrera quasi sempre ignorada. Fou propietària i directora del seu propi estudi de cinema. Es mereix estar en llocs entre les figures més importants del cinema. No obstant això, el seu paper en la història del cinema ha sigut completament ignorat i oblidat. Injustament oblidat només per una raó: ser dona. Com conta la seva rebesneta Alice Guy Peters, el més sorprenent de la seva vida i el que més li fou patir en la seva vellesa fou la seva desaparició en la història del cinema. Dedicà els seus últims 30 anys de la seva vida a buscar les seues pel·lícules a França i als Estats Units. Els llibres d'història del cinema reduí els seus mèrits a secretària, possible amant de Gaumont, i van adjudicar l'autoria dels seus films als seus directors de fotografia. Una dona no podia haver fet tot allò. Alice Guy nasqué en París en 1873. En 1885 començà a treballar com a secretària de Jean Gaumont quan la seva organització es dedicava encara a fabricar equips de fotografia. El 22 de març de 1895, Louis Lumière convidà a Gaumont a una demostració privada de com funcionava el nou invent que havia construït, una càmera que feia que les fotos fixes es convertiren en moviment. Alice Guy li va fascinar l'aparell i li donà què pensar. Gaumont perfeccionà posteriorment la càmera de 60 mm de Lumière sense saber molt bé què era el que anava a fer amb aquest nou aparell. Alice, de 23 anys, pensà que es podria animar amb històries els resultats del cinematògraf per evitar la monotonia d'aquests registres solament mecànics i manifestar a Gaumont que el que calia fer amb el cinema era contar xicotetes històries i que ella estava disposada a demostrar-lo realitzant per a divertir a la clientela potencial de l'aparell. Vaig pensar que podia fer-ho millor. Revestint-me de valentia, vaig proposar tímidament al senyor Gaumont que pensava escriure una o dues històries curtes perquè els meus amics es divertiren. Si el senyor Gaumont haguera pogut veure llavors el que va passar amb la meva tímida proposta, probablement jo mai haguera obtingut el sí afirmatiu. La meva joventut, la falta d'experiència, el meu sexe, tot conspirava en contra meua. Gaumont va contestar: com tu vulguis, no és més que un joguet per a infants, i li va permetre fer el treball els diumenges perquè no abandonarà les seues tasques com a secretària. Alice Guy va realitzar la primera pel·lícula narrativa de la història del cinema, La Fée aux Choux, La fada de les cols, en 1896, unes setmanes abans que Georges Méliès, a la persona que s'assigna a la creació del cinema com ho entenem avui en dia. La primera pel·lícula, un conte de fades, una parella somiadora passejant les mans enllaçades que arribaven a un sembrat de cols. En aquell lloc apareixia una fada que tocava amb la seva vareta màgica una de les plantes, de la qual llavors naixia un bebè xuplant el polze. I van actuar en ella dues amigues d'Alice, en un jardí amb un teló pintat que prolongava el paisatge. L'invent d'Alice va tindre tant d'èxit que en equips de l'empresa de Gaumont van començar a vendre's estupendament. Des d'aquell moment, Alice s'encarregava de la nova productora. Totes les pel·lícules que va fer en aquella època de la seva vida van ser projectes molt ambiciosos, des d'escenes d'òperes a militars, arribar a produir 2 curts setmanals fins que en 1905 va ser nomenada supervisora de les i altres directors de la companyia. En 1907 es traslladà als Estats Units, on Alice va fundar una productora, Solas Company, en la qual va realitzar tot tipus de pel·lícules. A partir de 1919 es va fer impossible competir amb
Hollywood i començar a treballar per a companyies més poderoses. Fou el començament de la fi de la seva etapa de la indústria independent. Una vegada tancada, la seva empresa es va dedicar a donar xerrades públiques sobre el començament del cinema. En 1922 tornà a França i mai va poder tornar al cinema. Havia quedat fora de la indústria, que no tenia espai que mereixia una pionera del cinema com ella, encara que també li va passar el mateix a Méliès i altres persones. En 1964 tornà als Estats Units, on va voler buscar i recuperar les seues pel·lícules i anar a la Biblioteca del Congrés i altres arxius del cinema i filmoteques, però no va trobar quasi cap de les seues pel·lícules i algunes de les quals va trobar que s'amagaven baix noms de direcció dels seus companys. En 1949, quan ja havia complit 76 anys, Alice Guy torna a París, on la Cinematògraf li va rendir un gran homenatge per ser la primera dona directora de cinema en el món. La primera dona, però no la primera persona directora en el món. Alice Guy va morir a Nova Jersey en 1968, en l'estat en el qual ella havia canviat el curs de la història del cinema. Tenia 95 anys, però en cap periòdic va aparèixer la seva esquela. En cap periòdic va aparèixer la seva esquela.